Bona tarda. Barcelona és una regió amb una important tradició en la creació de contes. De fet, n'hi ha per triar i per remenar i per tots els gustos i edats. Avui dediquem el programa als manobres de la imaginació, aquells il·lustradors, autors i contacontes que omplen pàgines en blanc d'històries que ens transmeten normes i valors de la nostra societat, però que també ens obren les portes a nous mons i realitats. I si avui féssim una analogia amb un conte, començaríem el dia 15 dient que hi havia una vegada un grup de reporters que ja estaven preparats per explicar-nos històries des del carrer. Des de Mataró us parlarem de Lara Sánchez, una il·lustradora amb un estil molt particular. Els protagonistes dels seus dibuixos sempre porten una tireta perquè, com diu ella mateixa, són una mica pupes. La jove il·lustradora de Martorelles, Júlia Quintana, ha rebut als seus 24 anys el seu primer gran encàrrec. Es tracta del llibre El meu carrer, un exemplar pel qual la martorellenca ha hagut de fer prop d'una cinquantena de dibuixos. Des de Granollers us parlarem de l'escriptora Eulàlia Canal, tot un referent dins del món de la literatura infantil amb més de 30 contes publicats. Hem pogut parlar amb ella i li hem preguntat, entre d'altres, la seva opinió sobre l'estat de salut d'aquest sector. Però, sens dubte, la notícia que obre tots els informatius a aquesta hora és que la jutgessa decreta presó provisional sense fiança per a Dani Alves, acusat d'abús sexual. Els fets haurien succeït la nit del 30 de desembre a la discoteca Sutton. I també heu de saber que el casc serà obligatori per anar en patinet elèctric a Barcelona, previsiblement a partir de l'abril. L'Ajuntament preveu aprovar un canvi en l'ordenança i avançar-se així a la modificació d'un reglament estatal. I aquest divendres també ha estat notícia que metges de Catalunya anuncia més dies de vaga. El 25 i 26 de gener ara sumen aturades parcials l'1, 2 i 3 de febrer. I a partir d'aquest instant i durant els propers 30 minuts, acompanyeu-nos, que fem via. I obrim aquesta via que avui dediquem a l'art d'explicar històries amb el nostre mapa, que serà l'índex del nostre programa. Obrirem diversos capítols i serem a Gavà, l'Hospitalet de Llobregat, Barcelona, Mataró, i seguirem fent via cap a Granollers i Martorelles. I comencem amb una història que segur que us deixarà amb un somriure d'orella a orella. Com sabeu, explicar contes a la canalla sempre és molt agraït, però si a més qui ho fa són persones amb molta experiència vital i professional, es converteix pràcticament en un art. Això és el que fa el col·lectiu de mestres àvies recuperadores de contes. Hi havia una vegada, en un poble molt lluny d'aquí, i d'això ja fa molts, molts anys. A través del poder de la veu, els gestos i la mirada, les autoanomenades mestres àvies recuperadores de contes volen salvar l'art d'explicar contes. Ho fan a través d'històries i llegendes ancestrals que volen preservar. És com una droga, eh? La relació que s'estableix amb els nens que escolten és tan potent, que enganxa. El col·lectiu de 16 mestres jubilades llegeix rondalles a escoles de tot Catalunya. Aquí han portat la seva màgia a l'Ignasi Iglesias, a Sant Andreu. Nosaltres treballem la oralitat, saber escoltar, però també saber pensar i també saber volar, imaginar. M'agrada molt la meva imaginació quan m'expliquen contes. No de llibres, sinó amb la veu. I és que les narradores defensen els contes com a eina universal per explicar coneixements de qualsevol matèria, a més de ser un instrument per desenvolupar la comprensió lectora. El que més m'agrada de tot és la satisfacció que els hi pot traduir el sentir el conte. És fer-los viure la vida, perquè els contes són trossos de vida. Importantíssim que no es perdi tota aquesta tradició oral que diu tant sobre qui som i d'on venim. I coneixem tot seguit la Linsabel Noguera. Ella era dissenyadora d'escena, actriu, fins i tot havia fet telenovel·les al seu país natal, a Veneçuela, i doblatge. Va ser la veu de Daniel Altrapella, però va decidir canviar de rumb i a dia d'avui viu del conte. El seu preferit de la infantesa, La granota encantada, dona nom al seu projecte de difusió de lectura, que us presentem tot seguit.
La Linsabel Noguera, una veneçolana establerta a Gavà, és l'artífex de la Rana Encantada, una entitat que a través de la narració oral, la dinamització lectora i tallers d'expressió creativa promou la construcció de ciutadania, el vincle familiar i comunitari i els drets de la infància. És un espai per encontrar-nos, per vincular-nos, per mirar-nos com a ciutadans i des d'aquesta visió de ciutadania tomar acciones para mejorar nuestro entorno tomando en cuenta los objetivos del desarrollo sostenible y los derechos de la infancia y los derechos humanos. Les propostes que la Linsabel ofereix a través d'aquesta entitat són moltes i diverses. Tallers d'animació a la lectura, funcions de narració oral, formació en drets de la infància... Totes, això sí, giren entorn de la literatura infantil i juvenil en qualsevol dels seus formats. Los cuentos, las novelas, los mangas, los cómics, los libros digitales, todo lo que nos permita la tradición oral, todo esto que nos permite convertir lo que leemos o lo que escuchamos en un punto de partida para crear, para conectarnos. La Rana Encantada va néixer el 2008 i des del 2018 compta amb el suport de la Unió Europea i Save the Children. Ha estat des de després de la pandèmia, però que la Linsabel ha donat un gran impuls a l'entitat per poder literalment viure del conte. Una altra dona que es guanya la vida amb els seus contes i il·lustracions és la Lara Sánchez, una mataronina que també posa els seus pinzells sobre panxes d'embarassades i ensenya als més menuts l'art de dibuixar. Els protagonistes de les seves il·lustracions són personatges divertits i entranyables que sempre porten tiretes perquè Betty Doñate, com ella, són una mica pupes. Explica'ns exactament això. Doncs és el que ens ha explicat la mateixa il·lustradora, la Lara Sánchez, perquè quan era petita explica, era una mica maldestra, encara ho és, fa la broma, i sempre deien que era una mica pupa. I ella va voler donar aquest toc personal a aquestes il·lustracions que realitza fins ara, les quals denomina l'Arada. Són personatges, com heu dit ara, entranyables, divertits, i que ja formen part d'aquest imaginari que tenen la signatura de Lara Sánchez i que són molt coneguts aquí a Mataró. Ella va néixer el 1986 a la capital del Maresme, va estudiar Belles Arts i de seguida, després de treballar en una llibreria d'aquí de la ciutat, a la llibreria Rabafaba, ja desapareguda, va veure claríssim que volia obrir el seu propi estudi de dibuix i des de fa gairebé una dècada que el té. I els últims anys està donant classes no només als més petits, sinó també a alguns adults. L'any passat, a més, va publicar el seu primer llibre amb no només il·lustracions, sinó en el seu propi contingut. Un llibre que porta per títol N'has fet a tots colors, Lia. La veritat és que crec que més o menys sempre he tingut el mateix estil, perquè bueno, m'agrada així un estil una miqueta còmic, així una mica amb tendresa. Llavors sempre feia doncs, aquest estil que crec que he anat perfeccionant amb els anys, però que realment m'ho passava superbé. M'encanta crear personatges, sobretot. Llavors els feia com molt meus, no? I a vegades potser anava al carrer i veia una persona i corria a casa per dibuixar-la perquè l'havia trobat com molt interessant de dibuixar. I des de Mataró anem ara fins a Martorelles per parlar de la Júlia Quintana, una jove il·lustradora que tot just ara acaba de rebre el seu gran encàrrec. Ha hagut de fer els dibuixos del llibre Al meu carrer. Pau Sepúlveda, quantes il·lustracions ha hagut de fer per aquest llibre? Bona tarda, Betty. Doncs ha hagut de fer prop d'una cinquantena d'il·lustracions per aquest llibre, un llibre que té 84 pàgines amb il·lustracions de la martorellenca a gairebé cada plana. Es tracta d'un projecte que ha requerit molt de temps i que s'ha dividit en dues fases. Una primera, manual, on la il·lustradora martorellenca ha fet aquests personatges, aquests esbossos, i una segona fase on els hi ha donat aquest color i aquesta textura necessari per donar-los vida. No és casualitat que la martorellenca hagi estat escollida per fer aquest treball, ja que sempre ha mostrat un gran amor per la il·lustració infantil, perquè diu que el fet de dibuixar nens i nenes li permet traslladar als adults les seves rialles i alegries. Amb il·lustradores referents, com és el cas de la Roser Capdevila o la Cristina Los Santos, la seva professora, ha anat millorant la seva tècnica mica en mica fins a convertir-se en la gran il·lustradora que és avui en dia. Així tot, per aquest darrer treball ha hagut d'adaptar la seva manera de fer.
sempre treballar a llapis, no? Respectar pues, aquesta part més artesanal i analògica del dibuix, i sí que abans feia molt tinta xina i plomilla, i ara ho estic fent doncs, calcant en paper vegetal. Llavors m'escanejo el traç, la línia dels dibuixos, i sí que faig tot l'acabat a nivell digital amb color, perquè em permet aplicar doncs, moltes més textures, pensar bé quina és la gamma cromàtica que utilitzaré i alhora doncs, fer retocs i canvis. La presentació d'aquest llibre es va fer el passat mes de desembre a la llibreria L'Illa de Mollet, un acte en el qual també hi va participar l'autora del llibre, la Teresa Blanc. Per la Júlia Quintana, aquesta és una molt bona oportunitat i espera que sigui el primer pas per un camí molt llarg en el món de la il·lustració. De ben segur, puja forta ella, de moment. Gràcies, Pau. I marxem ara cap a Granollers per conèixer tot un referent de la literatura infantil. Parlem de l'escriptora Eulàlia Canal, amb més de 30 contes publicats. Una de les curiositats que us podem explicar sobre ella és que, tot i estar consagrada com a autora de contes infantils, justament el seu primer llibre publicat, Clàudia Serra, estava dirigit a un altre tipus de públic. Sí, de fet, el seu primer llibre publicat va ser un llibre de poesia, un llibre que va guanyar el Premi Òmnium Cultural del Vallès Oriental. Aquest reconeixement la va animar a seguir escrivint i especialitzar-se, en aquest cas, en els contes infantils. Explica que, perquè aleshores els seus fills eren petits i tenia ganes de compartir aquestes històries amb ells. Des d'aleshores ha arribat a publicar 34 contes diferents, que són fruit de la seva inspiració, sovint de temes que li preocupen o li generen interès. Tots aquests llibres l'han portat a guanyar premis importants dins del sector. Sense anar més lluny, l'any passat, el 2022, es va endur el Premi Llibreters en la categoria de millor conte infantil i juvenil, un premi que atorga el Gremi de Llibreters de Catalunya. Nosaltres hem pogut tenir una conversa amb ella durant la qual, entre d'altres, li hem preguntat per la seva opinió sobre l'estat de salut d'aquest sector, el sector del conte. Si parlem del públic infantil, ara tenen les tecnologies, passen més hores davant les pantalles i costa més que agafin llibres o que tinguin aquesta afició de llegir. Però penso que ara es publica com coses com molt ben editades, contes, o sigui que hi ha molta més edició sobre això, es pot triar molt més. Durant aquesta conversa també li hem preguntat com no podia ser d'una altra forma per als seus projectes de futur. Ens ha avançat que aquest mateix mes de febrer treu nou conte al mercat, de fet es troba ja a les impremtes i que en aquests moments està treballant amb una nova història que veurà la llum justament al gener del proper any, el 2024. Doncs estarem molt pendents d'aquestes novetats. Gràcies, Clàudia. Bona part dels contes que us hem ensenyat al llarg del programa de ben segur que els podem trobar a l'espai Llamps i Centelles de l'Hospitalet de Llobregat, dedicat íntegrament a la literatura infantil i juvenil. Darrere d'aquest projecte hi ha en Jaume Centelles, un professor jubilat que és un autèntic amant de la lectura. En Jaume Centelles porta tota una vida vinculat als contes i a la novel·la juvenil. Mestre d'una escola pública de l'Hospitalet durant 40 anys, va contagiar la passió per la lectura als seus alumnes i va impulsar la biblioteca del centre com a eix vertebrador en l'educació. Un projecte reconegut per diferents premis d'àmbit nacional. Feia tasques de mestre, sobretot d'infantil, vaig estar molts anys a la infantil, però també portava la biblioteca escolar i allà feia moltíssimes activitats. De fet, vam fer un llibre que es deia El cor de l'escola, entenent que la biblioteca podia ser el motor. Ja jubilat i apartat de les aules, ha continuat encapçalant projectes en col·laboració amb biblioteques i escoles per apropar la lectura als infants i joves. Ara fa poc més d'un any, l'espai Llamps i Centelles obria les seves portes. Es tracta d'un observatori de la literatura infantil i juvenil impulsat per Jaume Centelles. El seu objectiu és formar i acompanyar docents, bibliotecaris i també famílies en el foment de la lectura als més petits. El que fem és organitzar activitats o tertúlies o activitats amb alumnes de les diferents escoles del barri o dels barris de la ciutat per insistir o ajudar al que es fa a les escoles i a les biblioteques. I una altra són les visites de grups de mestres
per fer formació. O sigui, no és només entendre que és un llibre, sinó què fas amb aquell llibre quan tens davant teu 25 parells d'ulls que t'estan mirant i tu els has de dir, encomanar aquest goig, aquest gust, aquest plaer per la lectura. Durant la seva llarga trajectòria, Jaume Centelles ha vist evolucionar el gènere del conte i la literatura juvenil. Una millora, diu, que afecta la quantitat i també la qualitat dels títols editats. La invitació de Jaume Centelles a llegir contes també el porten a escriure ressenyes al seu blog i a col·laborar regularment als mitjans de comunicació. El jutjat d'instrucció número 15 de Barcelona ha acordat presó provisional sense fiança per a l'exjugador del Barça, Dani Alves, acusat d'agressió sexual a la discoteca Sutton de Barcelona. Una mesura que prèviament havia reclamat la Fiscalia i l'acusació particular. Alves ha declarat a primera hora d'aquest divendres davant dels Mossos d'Esquadra, la comissaria de les Corts, i després la policia l'ha portat fins la Ciutat de la Justícia, on ha passat a disposició judicial. Ara ja és al centre penitenciari de Brianzo. Els fets haurien succeït la nit del 30 de desembre, quan una dona va denunciar el futbolista per presumpta agressió sexual. I encara en clau judicial, avui hem sabut que l'Ajuntament de Barcelona es personarà com a acusació popular en el cas de l'agressió homòfoba en un tren a Plaça Catalunya l'1 de gener d'aquest any a una parella. Els fets van succeir a l'interior d'un tren de Rodalies, on les víctimes van rebre cops de puny, de peu i amenaces. Els quatre presumptes agressors van ser detinguts el mateix dia dels fets i després se'ls va deixar en llibertat amb càrrecs. Ho ha anunciat avui el regidor de Drets de Ciutadania i Participació, Marc Serra, després que ahir l'Audiència de Barcelona confirmés la pena de 3 anys i mig de presó per a l'autor d'una altra agressió homòfoba, en aquest cas al metro de Barcelona l'any 2019. És veritat que el sistema judicial és lent i tots ho coneixem per aquesta i per altres causes, però l'impacte que té a nivell de revictimització aquests 4 anys d'espera, no, fins a assolir aquesta sentència, doncs creiem que és clarament excessiu. I pas endavant perquè el casc sigui obligatori per conduir patinet elèctric a Barcelona. L'Ajuntament ja ha iniciat els tràmits per modificar l'actual ordenança de circulació de vianants i vehicles i adaptar-la a la normativa estatal. La previsió és que l'obligatorietat entri en vigor a partir de l'abril d'aquest any. El principal canvi és que tots els conductors de patinets elèctrics hauran de dur casc per millorar la seguretat, així com llums al davant i al darrere i també timbre. I atenció, perquè no portar casc es considerarà una infracció greu i es podrà sancionar amb una multa de fins a 200 euros. En el cas dels patinets, només hi podrà pujar una persona de més de 16 anys i, si és menor, no podrà beure alcohol. Amb aquestes modificacions, l'Ajuntament actualitza la normativa per millorar la seguretat en un moment d'auge dels patinets. El que fem avui és donar un pas més en l'endreça de la mobilitat a la ciutat. És un objectiu que ens ocupa des de fa molt de temps i volem que la mobilitat a la ciutat estigui endreçada, però sobretot necessitem fer-la més segura. Pel que fa a la circulació, els conductors de bicis i patinets hauran de baixar del vehicle quan hi hagi aglomeracions de gent. Per millorar la convivència amb els vianants, la nova normativa prohibeix també que circulin per la vorera. Només podran fer-ho els infants menors de 12 anys i els seus acompanyants que vagin en bici. Canvis també pel que fa als aparcaments. Els patinets només podran deixar-se en espais habilitats i ben lligats, si no, la grua se'ls podrà endur. La nova normativa ja està a punt per aprovar-se i entrarà en vigor al mes d'abril. I el conflicte entre els metges i el Departament de Salut, lluny de trobar una solució, s'endureix. Metges de Catalunya amplia la vaga de sanitat a l'1, 2 i 3 de febrer d'aquest any, però a diferència de les dels dies 25 i 26 de gener, aquestes aturades seran parcials. En un comunicat detallen que estan cridats a la mobilització tots els facultatius dels hospitals i centres d'atenció primària, tant de la pública com de la privada. Alerten que el conflicte s'allargarà mentre no s'aportin solucions reals, en especial a la sobrecàrrega de treball i a la crisi dels facultatius derivada de les condicions laborals. I malestar laboral també en el sector del taxi, que se suma a la vaga convocada per la sanitat i educació dimecres de la setmana que ve. A més, els conductors han convocat una aturada de 4 hores amb 5.000 vehicles a la Gran Via de Barcelona per reclamar mesures contra les plataformes BTC i les tarifes no regulades que fan servir plataformes com Freenow.
Més coses. El sector de la imatge personal fa una crida a la calma després que l'Associació Espanyola de Dermatologia hagi confirmat un brot de tinya, una malaltia infecciosa produïda per un fong amb més d'un centenar de casos detectats. La principal hipòtesi apunta que la via de contagi són les perruqueries, en concret les màquines d'afaitar mal desinfectades, i els principals afectats serien nois adolescents que es degraden o es rasuren el cabell. Per saber com protegir-nos, parlem a aquesta hora amb en Trino Mirabete. Ell és tricòleg, investigador i director tècnic de Haldun Salut Capilar. Què tal? Buenas tardes. Bona tarda, Laura. Muchas gracias por invitarme a vuestro programa. Trino, no sé, han hecho ustedes en un comunicado un llamamiento a la calma ante las informaciones que han aparecido en los medios. ¿Os está pasando factura estas informaciones? Bueno, pensamos que realmente sí, porque hay algunos clientes de peluquerías que llegan pues preocupados, alarmados, inquietos, y a veces pues esto crea una cierta desconfianza, ¿verdad? Y esta desconfianza, incluso miedo en algunas personas, pues bueno, llega a afectar a la relación del cliente peluquera-peluquero, por supuesto que sí. ¿De dónde? Además, yo creo que no hay que tener muy en cuenta, que bueno, estamos hablando de unos 100 casos aproximadamente, en 3, 4 años, quiero recordar. Y bueno, los servicios de peluquería que se han realizado en estos años, pues podemos estar hablando a lo mejor de 500 millones de servicios aproximadamente, arriba abajo. Y entonces creo que esta alarma pues está muy bien que la bajemos un poco, porque también tampoco es tan justificada como parece. ¿De dónde creen que salen ustedes estos casos en concreto? La tiña es un hongo, y un hongo dermatófito que tiene como función, digamos, que expandirse con una cierta facilidad, ¿no? Entonces, bueno, pues las vías de contagio mayores, la directa es de piel con piel o de un animal que esté contagiado de esta tiña y que pueda tener contacto con una persona o una piel sensible o una piel realmente que esté desequilibrada. Y luego una línea indirecta, que es pues la de elementos que contacten con la piel, como pueden ser las maquinillas eléctricas de corte de pelo o las cuchillas que se utilicen para varias personas, también pueden ser. En definitiva, estos son las vías de contacto más fácil de contagiar la tiña. Entonces, ¿cuáles serían las recomendaciones que usted daría a la población general para evitar contagiarse? Bueno, pues en primer caso es extremar las medidas de higiene, sobre todo con esos elementos que vamos a utilizar con personas que estén cercanas a nosotros y que puedan estar pues teniendo alteraciones de la piel, del cuero cabelludo, como bueno, pues que sean sospechosas, ¿no? Y bueno, también una de las medidas que yo propongo es hablar, comunicarse con su peluquera, con su peluquero, con su profesional de la imagen personal. ¿De acuerdo? Y que le pueda preguntar y explicar cuáles son las medidas de higiene que llevan, porque realmente las medidas de higiene de los profesionales son muy altas, muy buenas. O sea, los profesionales de la imagen personal están muy bien preparados y entrenados, y lo hemos demostrado durante la etapa esta del COVID, ¿verdad? Que se nos han exigido unas grandes medidas de higiene y se han cumplido, y además se han cumplido con una nota muy alta realmente. Y entonces creo que es bueno la comunicación entre el cliente y el peluquero, para que el cliente, la clienta, pueda ver y observar que realmente el peluquero está llevando unas medidas higiénicas correctas. ¿Cuáles serían las medidas higiénicas que un peluquero debe llevar? Es que hagan desinfecciones correctas y esterilizaciones correctas, que las hacen, ya lo digo. También hay ciclos de formación. Haldun, por ejemplo, prepara Haldun Salud Capilar ciclos de formación constante y permanente para que sepan reconocer lo que es una anomalía, una patología, para que sepan diferenciar, porque está muy claro que una tiña no tiene un síntoma cualquiera. Hay un picor muy agudo, hay descamaciones, hay caída de cabello, hay placas de pelada, incluso costras o descamaciones que son muy fáciles de reconocer. Y creo, repito, que los profesionales de peluquería están muy preparados y entrenados a través de los ciclos formativos y de Haldun Salud Capilar para poder reconocer este tipo de problemas que acuden con muy poca Trino, vida. Muchas gracias por habernos acercado su punto de vista y darnos estas recomendaciones para que no vuelva a pasar. Gracias y buen fin de semana. Muy bien, gracias a vosotros. I la cita més destacada del cap de setmana arriba de la mà de la bienquerida, el nom artístic de la cantant Ana Fernández Villaverde, qui presenta demà a la Sala Apolo de Barcelona el seu últim treball, Paprika, on barreja el pop més contemporani amb sons caribenys. No l'encuentro ni un...